i el camí és de bon passar. També l'amo, en Joan Cardó, ha fet que es passi millor el mateix torrent Moixí, amunt, un tub embossat per canviar-lo. Ell ha pagat i això és cosa d'agrair. En Martí de Sant Lleí ha arreglat, i us ho vull dir, els accessos a la casa. D'entrada ja ho aprecia el qui em passa cada dia allà, a l'entorn de la rasa. Darrere, amb uns rocs ha format, pel camí un nou traçat, doncs feia molta baixada. Movent de dreta a esquerra un munt de pilons de terra i ha creat una explanada. De Cal Ambròs la Maria, pel que se sent cada dia quan és fosc, no obre per res. Pel maig, amb veu i amb imatge, va sortir en un reportatge en el canal 33. Model de dona pagesa, de treball i de saviesa, que ja en té més de 90, semblava que fos artista, contestant al periodista amb el cap clar i bona planta. Ella encara, cada tarda, sense mandra ni besarda, a fer un vol amb la Carmeta. Una i l'altra s'entretenen i amb bon humor es mantenen, àgils com una enxaneta. Dels fets de la temporada, el de més anomenada El Pujol va tenir lloc. De la pel·lícula aquella m'ha arribat fins a l'orella que van currar no pas poc. Per simular el segle VIII, no van tenir cap descuit i el lloc quedà transformat. Van treure els mobles, els quadres, les ampolles i amb taladres els llums d'electricitat. Tècnics, productors, artistes, figurants i guionistes van venir, i no faig broma, que amb tanta gent de malviure, taula i llit en barra lliure, allò semblava Sodoma. El marquès, amb la purita, sols vol quietud i s'agita. En canvi, sé que la Núria, també en Ramon i en Joan, van saber trobar l'encant d'aquell clima de luxúria. M'han dit que algun famós, les tetes de la Dolor... Calla, si no saps llegir! Penses sempre en el mateix i encara no ets carn ni peix. Deixa l'estrofa per mi. I m'han dit que algun famós, en els texts de la Dolors, em va treure faves d'olla. En Celestí ja t'he provat que és bona publicitat per després tocar virolla. Vinguda a Salamanca, és mig tacada i mig blanca, la nova gossa d'allà. Té el pell llarg i molt suau, no fa bup bup, fa guau guau, perquè lladra en castellà. Al març, la gossa es va jeure. En Ramon no la va veure i amb la seva corpulència va aixafar-la i corre cuita. Van dur-la feta una truita allà a Solsona d'urgència. Amb un terri i una cervesa, en Cali no té peresa, ni la feina ni a la gresca. Sap fer de tot, té coratge. Podria ser un personatge de novel·la picaresca. Ha fet mil i un treball, també el toreig a cavall. Quan a les places va usar el nom d'Emilio Muñoz, que era un torero famós, les omplia a rebentar. Un cop, dormint al Pujol, ell somiava amb un estol d'estrelles de marca d'am. De sobte, enmig de la foscor, el pany de l'habitació a poc va obrir-se un pam. I us diré què va passar. Que una dona li va entrar dintre el quarto cap al llit. I ell serè diu a la intrusa: senyora, no sigui il·lusa, ho sento, ja vaig servir. De que ell es tinc el plany, que poc s'hi ha fet aquest any pel tràmit que hi ha pendent. Assenteu-vos al contrari, s'hi ha obrat tot el necessari perquè hi pugui viure la gent. Ep, mestre, d'aquí al Rodal i embolics amb pebre i sal, crec que n'hem xerrat bastant. Tingueu present que el pregó és de la festa major i que inclou parlar del sant. Tens raó en això, Segal, que la causa principal de la festa és el patró. Tenir-lo a ell ens honora, així doncs, sense demora, parlem-ne amb admiració. Sant Lleí és un sant trempat, que si en fe l'hem invocat, el tindrem sempre proper. Cal tenir-lo amb molta estima, perquè el favor no escatima si se l'implora amb cor sincer. Des del cel al seu esguard és garantia i resguard per l'ànima, el cos i el magí.
quan ens mira de biaix, és per dir-nos que aquí baix no seguim el bon camí. Amb tot, de pecat i error, si li pregues amb candor, s'apiada i t'eximeix. Ple d'amor, cura i tendresa, ell té sempre la mà estesa pel malalt i el qui pateix. Ens ajuden les desgràcies i agraïts li donem gràcies perquè és nostre salvament. De llamp, de pedra i d'espasa, aquí a la vall cada casa preserva pròdigament. Demanem a Sant Lleí que el cel pugui intercedir per lliurar-nos dels tirans. Que al món hi hagi salut, vida, la natura protegida i pau per a tots els humans. Amb la vostra companyia aquí sempre m'estaria, però ja arribo a la fi. Com un adeu ben sonor, fem ara el crit de rigor. Visca sempre, Sant Lleí!